El Necronomicon, el llibre dels morts. Aquest llibre pot fer les meravelles que tu vulguis. Pot ressuscitar morts i pot fer encantells. És un llibre maleït. És un llibre malparit que fa molts anys que s'està buscant i ningú l'ha trobat fins ara. El llibre maleït. Hola amics, bueno, que vaig anar a treballar al tros i a collir olives i un dia el meu germà em va dir que tenia d'anar a buscar diaris per la llar de foc. Ves a buscar fulls de diari per cremar i fer foc. No hi pots anar tu? No, que jo estic ocupat. Vale. Ai... Ai, el que es té de fer avui en dia. I mireu el que vaig trobar. Diaris. Ah! Què coi és això? Això és un Necronomicon? Un Necronomicon, em sembla que és. Saps què és un Necronomicon? És un llibre dels morts. Si és autèntic, em donaran molts diners. I si no ho és, almenys podrà servir per a alguna pel·lícula o alguna cosa. Me n'aniré cap a baix. En altres èpoques més recents potser s'ha pogut dir de not, però pot fer moltes coses guais. Que guai! Mira què he trobat, Ricard. Ara no t'hauràs de trobar cosa, no? Que m'has de portar els diaris per cremar. Ah, els diaris! Els diaris, me'ls he descuidat. Vale? Què és això? Mira, Un llibre. un llibre molt raro, amb una boca i així. Crec que pot ser un Necronomicon. Així que ja el tenim aquí. Ah! M'ha punxat, molt cabró. Què coi està passant? La pàgina s'està tornant vermella i torna a ser blanca. Potser això vol dir que he firmat el contracte amb el llibre? No ho sabem. No hi ha llibre.